oficis o dansa de Sant Roc, com era coneguda a Llíria des del segle XVI i que es ballava precisament a les festes de Sant Roc. Essent la diversió dels més joves i era similar, segons Duran, a la dansa dels oficis de Morella i Segona. És un ball pantomima en el qual queden representats els oficis més rellevants en aquella època i en el que s'exhibien les principals ferramentes de treball més característiques essent la navaixa i les tisores de descomunal tamany. Per a tots vostès, la dansa dels oficis de Llíria.